La bicicleta em parlava de bon matí al portal. Al portal. Mentre el sol esperava i els carros veien passar. Per allà davant, no? Siset, que no veus l'estaca. Mira-la, mira-la. A on estem tots lligats. Sí. Si no podem desfer-nos-en, mai no podrem caminar. Si estirem fort, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben fortat, de deusitzar. Si tu l'estires fort d'aquí, i jo l'estiro fort per allà. Segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. Benvinguts i benvingudes a Llegir, benvingudes i benvinguts a l'Espúnic, Solsona 25280, Lleida, el lloc on els somnis es converteixen en realitat i desitges no haver-los desitjat. Llegir és la persona que corregeix a les altres quan parla. Tenir que no és haver de... Aquesta persona que a poc ha notat que el seu mòbil no sona tant, que els dies es fan més llargs i que els caps de setmana es fan eterns. És la soledat que apareix quan no havies quedat amb ella i tots els amics i amigues que tenies i que tantes vegades havies corregit, ara sempre que els truques tenen plans, han quedat o simplement refusen les teves invitacions amb uns subtils declinacions com... Amb tu no vaig aprendre ni cicuta, imbècil. Llegir és la correcció lingüística passejant sola pel carrer. Ha sonat una ampolla de cava? Hòstia, increïble, eh? Llegir, un aplaudiment per l'ampolla de cava. Home, si ens en voleu servir tres per aquí, ens farem un cava també en directe. Llegir és la correcció lingüística... Aquí tot trist, aquí una mica tot trist perquè ve... Llegis la correcció lingüística, passejant sola pel carrer, un cap vespre fred d'hivern, donant patades a una llauna i tallant la veu en off per dir-li «Patades no, es diuen coses!». Llegir és mirar-se un dia al mirall per revertir la situació al crit de «Tinc que canviar!». Això és llegir, més o menys. Us ve de gust una copeta de cava o ja és massa? No? És... Home, barrejar-la amb aigua, cervesa i cava seria massa. Seria com fer un àpat sencer de beures. Un no? Trifàsic. Un trifàsic, no. Puc dir una cosa o encara no m'has presentat? Digues i després et presento. D'acord. Doncs sí. Jo, no, una petita cosa per aquesta cançó tan meravellosa que ens acabes d'interpretar. Amb l'estaca, uns amics meus de Granollers... Sí. Van tenir una relació molt intensa, que és que se'n van anar de vacances a l'Àfrica, sí. Van llogar una furgoneta, eren una colla de 8, i tenien dos conductors, diguem, locals. Ells, alhora o un...? No, un i l'altre, vale. O sigui, diguem, un feia de... S'anaven canviant. A això mateix. I ells portaven la banda sonora, era una època encara de casets, eh? I anaven donant casets i anaven sonant. I el llac sonava molt, perquè eren molt convallats, i l'estaca sonava molt. I cada cop que cantaven això que a muerte, de segur que tomba, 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 els conductors feien... reien per sota el nas. Ep. I, clar, al principi no hi havia confiança, i anava, però al final quan ja portaven dos o tres dies i veien que cada cop que arribaven a dir que tomba, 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 hi havia com una mena de sacsejades, van demanar, però què passa aquí? I al final els van dir què volia dir que tomba, tomba, tomba en la seva llengua, i volia dir introduir el membre masculí erecte, sí, dins de la vagina humida d'un ésser femení de la mateixa espècie. És a dir, que ells sentien que carda, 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 cada vegada, i devien pensar, hòstia, aquests catalans, no? Miraven i era un grup de 8, no? I van dir, quina embranzida que porten. I vaig dir, cony, des d'aquell dia la canto diferent. Tinc una idea. Això...
Amb Solsoní no hauria passat, perquè jo tenia, quan la vaig pensar de fer, el tombe, hauria de dir tombe. Clar. Jo. Tinc una idea. Tinc ells haurien pensat que no... Ja no hauria... Quasi, no? Tinc una idea. La podem tornar a cantar, només aquest tros, però pensant en això? Estic d'acord. Només l'estribillo, eh? Si estigués... És que va tot lligat. Ella caurà i molt de temps no pot durar. I diu... Segur que tomba, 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 Déu seja... Ostres, és que té sentit, és també. Potent, té sentit. Potent. Sí, sí. Algú li hauria d'explicar el Lluís Llach. segur que ens escolta. Atenció, perquè ara és molt absurd presentar-te, però et vaig a presentar, perquè avui tenim una mena de persona que sap moltes paraules en català, diria que la que sap més paraules en català. Els mots encreuats, quan el veuen, es queden muts encreuats. Ep aquí, eh? El monstre final del paraulògic. No hi ha vivència traumàtica que el deixi sense paraules. I paro de fer metàfores merdoses per dir-li, Màrius, com estàs? Molt bé i molt feliç de ser aquí a Solsona i entre valtros. Que bé, un aplaudiment per aquesta felicitat. T'he de dir que els guionistes del programa han anat bojos perquè no sabien per on començar de les moltes coses que han fet, però al final han fet una pregunta que jo no hi estic del tot d'acord, però bé, l'han escrit. La teva última obra que has publicat es diu La dona més pintada i la pregunta és, com ha sigut fer una biografia de Pilar Rahola? Bé, ha estat una tasca ímproba. Passem d'aquesta merda de preguntes, si vols. Sí. No, perquè fixa que Pilar Rahola té la capacitat d'ensorrar el prestigi de tots els premis literaris als quals es presenta. Ara el Prudencio Bertrana, eh? Bé. Pilar Rahola, i ho dic així perquè és així, és una de les úniques persones que no convidarem mai al podcast de llegir, que quedi molt clar, això. Hòstia, jo em pensava més un aplaudiment més èpic. Ja ho tallarem, això, i ho ficarem a lloc. Comencem pel principi. Quan et vas enamorar de la llengua? Recordes alguna fascinació infantil o juvenil que diguessis sí, és que això m'agrada, m'apassiona, m'encisa, em delecta? Perquè m'imagino que ja devies fotre molts sinònims, no? Ja? No, home, diguem, jo tinc un moment fundacional, però no és infantil, sinó que ja era més grandet, i llegint un conte de Julio Cortázar vaig trobar una frase que deia que era un palíndromo. I jo vaig pensar, hòstia, quina cosa més rara. I vaig anar al diccionari a buscar-ho. La frase era, atale, demonia, cocaïn, o me delata. I llavors, si ho llegeixes a l'inrevés, diu el mateix. És a dir, per posar-ho fàcil, com català a l'atac. Diguem, igual, aquest capicua. I això a mi sí que em va fer caure d'una figuera i vaig fer campana de filologia, que estava jo estudiant, 3 mesos. I només anava al bar i a la biblioteca. A fer palíndroms. Bé, a buscar en les enciclopèdies palíndroms en totes les llengües. I al bar per buscar els apunts dels companys de carrera, que me'ls anessin passant. No? I llavors, he seguit bastant en aquesta línia de visitar bars i biblioteques durant dècades, però recordo aquella va ser la caiguda de la... El moment clau. Segur que de nen... Jo crec que tots els nens queden fascinats quan veuen que una paraula pot voler dir dues coses, no? L'altre dia, un nen petit davant meu, la seva àvia li deia, fes un pipinet, i el nen deia, no, jo faig un pipi brut. Vaig dir, hòstia, un Màrius Serra en potència. No? Sí. Aquí hi ha alguna cosa, no? Aquí hi ha futur, aquí. La recerca de l'equip de recerca ha estat intensa per preparar aquesta entrevista, però al final també ha estat inútil, hem de dir, perquè no hem pogut saber la quantitat de llibres exacte que has publicat. Tu saps? No, de veritat. Oh, a veure, no és que diguis, que me'n sobren. No, és que he fet llibres molt diferents i molts llibres col·lectius, també. Mm. O llibres de mots encreuats amb el Pau Vidal, o barrejats, no sabria comptar pomes, peres, préssecs, nous. De novel·les, en dec haver escrit 8. 8 novel·les. Novel·les, però després llibres de contes, llibres sobre joc verbal, assajos, llibres d'articles, no sé. Sóc un polígraf amb P. Aquesta pregunta
M'ha agradat, eh? Aquesta pregunta és d'escriptor-escriptor. Ara, aquest és una fera, home, aquest és una fera. Bueno, compreu el llibre. Hi ha molts escriptors, com jo, per exemple. Hòstia, em fa molta vergonya tractar-me... Bueno, és igual, els guionistes. Que hi ha molts escriptors que de vegades els hi costa trobar molt la paraula justa, no? El que deia Flaubert, no? De la paraula justa de... Ara aquí m'he passat una mica de puta. Però tu et deu passar al contrari, no? Quan et deuen venir masses paraules i has de descartar-ne moltes. Jo el que... qualsevol escriptor que parla del seu procés d'escriptura està fent una impostura, sempre, perquè és una reflexió posterior. L'impuls d'escriure és un impuls molt poc teòric. És, fonamentalment, és acció. No? És veritat que jo trec paraules, però les trec quan reescric. És a dir, jo escric a mà. Amb bolígraf i paper i sempre amb una bossa a prop trobaràs un bloc. Ara, després, quan ho passo a dins, a l'ordinador, llavors ja entrem a la reescriptura. Abans de l'era digital la gent deia he fet 5 versions de la novel·la, perquè les picaven a màquina, saps? Una. Ara no ho pots saber, tu. Cada vegada que toques, que manipules, i aquí sí que treus coses, no? Però jo això de la paraula justa o la paraula no justa... Pensar-hi em paralitza. Diguem, teoritzar sobre el que estic fent em paralitza. Puc teoritzar sobre el que llegeixo, però quan estic escrivint jo el que vull... Et deixes portar. Sí, és com aquest senyor quan toca el piano. Sí. Tu creus que està pensant les notes? Pregunto. No, que no. No. Cauen. Però tu que domines tant el llenguatge i estàs, m'he d'imaginar que estàs escrivint... O sigui, ha passat això que estàs escrivint i de cop dius la paraula camí... Ja l'he fet servir fa una estona, vull un sinònim i no et ve el cap i agafes aquell diccionari del Teide vermell, dels sinònims i antònims. O sigui, tu agafes un diccionari d'aquest en algun moment o és com un... És ell el diccionari. No. Per això, tens un diccionari. El bo dels sinònims és el de l'Albert Jané, traductor dels Barrufets. Els bons escriptors anem a aquest. Ara. No, però des del mòbil hi pots accedir, també, saps? No cal tenir el Teide. Però això ho feu, els escriptors, de buscar la paraula. Jo quan tradueixo, sí. Fixa't que estic parlant amb ell només. No, com que has dit escriptor... T'has sentit inclòs. Sí, una miqueta. Però sí, el... Traduint, sí. Escrivint, no tant. Però és veritat que tenim mania en la nostra tradició literària, tenim mania de que en un paràgraf no pot sortir dues vegades la mateixa paraula. Això en el món anglosaxó no passa. No. Ho notes molt quan tradueixes. De vegades ho tradueixes i tu mateix veus aquell paràgraf i dius, hòstia, diu 3 vegades taula. Tu ja estaries buscant un sinònim o... amb ells no els fa mal als ulls. No? I parlant de paraules en català i tot, et vull demanar la paraula en català que més t'agrada i la paraula en català que més odies o que més ràbia et fa. Sí, és una pregunta que no m'han fet mai... És d'una originalitat, però aclaparadora. I cada vegada me la fan, em dic una diferent. Però segur que no has respost mai amb música. Ah, mai. Fiquem-hi música. Fem-ho amb música. Quin tipus de música? Aviam. Música de paraula, eh? Parole. Tampoc m'ho han posat mai a cap ràdio, això. Jo no cantaré, eh? No, però ara... Parole. No cantis. La paraula que més m'agrada en català és... paraula, perquè les comprèn totes. No capsigrany, ni cul de sac o allò... No, com ja, atzucac. No? La gent diu, m'agrada atzucac o filoxera. O, mira, totes, a mi m'agraden totes, m'agraden paraula. Patricó. Patricó. A mi d'adolescent m'agrada que... molt malfactor. Malfactor, que és com un lladre però més digne. Sí, clar, jugava a bàsquet i anava a veure després l'equip dels sèniors i que els hi deia a l'àrbitre, malfactor. No m'ho puc creure. I després fill de puta, no? No, vols dir que no li deia fill de malfactora? Això te... Potser. No, i la que no suporto, per exemple, seria sinergia. Gestionar. Gestionar és de la mateixa família. Reunió d'executius, no? Que hem de fer sinergies. Som com una família en aquesta empresa. Fem sinergies. Patada a la boca. No puntada, no patada. Doncs anem a parlar una mica de Joanot Martorell,
que és el que hem vingut. És Joanot Martorell o Joanot de Martorell? És Joanot Martorell perquè era de Gandia. Sí, ara ho explico. Ara ho explico. Ara, molt bé. Doncs sí, Joanot Martorell. Música... pot ser una mica més medieval? De l'alta o baixa? De la baixa, sempre de la baixa. Segle XV, eh? No sé que, si... Home, segle XV, això és baix gairebé que toca els peus, ja. I toques el de Solsona. Bueno, està bé, està bé. Solsona és el de tot arreu. També donem pel que donem, no? Joanot Martorell. Més o menys neix l'any 1410, prop de Gandia. Neix en un entorn cavallerès perquè el seu pare era Martí l'Humà. No el Martí extraterrestre, no, Martí l'Humà. Sí, ja. Yeah. Bueno. Màrius, quina és la feina més estranya? Era cambrer. El pare de Joanot Martorell era cambrer. Això era una informació important per la pregunta. El cambrer del vaixell de la Mediterrània, sí. On va anar amb el fons el magnànim. Sí. Això no ho sabia. Però, sí, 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 era allà, sí. Clar. Màrius, quina és la feina més estranya que has fet a part de fer mots encreuats? Vendre sabates. Sí? Vas treballar molt temps de sabater? Bé, a casa tenia una sabateria de Nou Barris i em vaig guanyar la pasta venint sabates i dient-li a la senyora li queden boníssimes. I hi ha una cosa als sabaters que m'interessa molt, que és, no sé si és el mateix tipus de sabater que tractem els dos, que hi ha la dinàmica de doblegar la sabata. I tocar, allò. Sí. De mira, aquesta sabata això és sabata d'home. Això és sabata d'home, sobretot, que és aquesta cosa pragmàtica. En la cosa de la sabata de dona, taló alt i tal, no pots doblegar tant segons què. Tot l'espatlla. Sí, però és veritat, allò flexible, no li farà mal. Mira. I quasi te la petes. Això, sí. No, jo recordo de la sabateria, el gran moment de la sabateria, per mi lingüístic, va ser, i no és conya això, que entraven tots a Nou Barris, tothom parlava espanyol. Jo, tots els meus amics, no tothom. No com ara, no? No com ara, no? És veritat. Però s'ha capgirat molt des de la meva experiència. Jo tinc una edat, ja, diguem. I tots els meus amics parlaven espanyol i quan van procrear van intentar parlar català amb els crios, amb esses sordes sonoritzades i viceversa. Però van fer-ho. I la primera consciència de l'existència dels països catalans que vaig tenir va ser per tots els representants de sabates que entraven a vendre-les i tots eren de Mallorca o de València. I jo de sobte deia, hòstia, parlen raro. Però els entenc, però parlen raro, no? I tenia una llibreteta i anava prenent nota. I el que em va quedar clavat, perquè mon pare va quedar blanc també, és que la dona d'un d'aquests representants va dir... una ajudant, diguem, no? Que venia les sandàlies d'estiu i tot plegat, diu, va, a veure, un moment, que me les pose perquè veja que me van bé, no ho faig bé jo, en valencià, però em diu, un moment, on té el lavabo? Que me vull llevar les calces per posar-ho. I mon pare es va quedar blanc. I va dir, hòstia, les valencianes, no? Ui, va, l'home ja, jo, imagina't, jo amb 14 anys allà darrere, que se les lleve, saps? Sí. I les calces eren els mitjons. Sí. Una tremenda decepció, no? Sí, i les mitges. I volia anar al lavabo, però no... Sí, una molt gran decepció. Però, visca els països catalans, on les calces poden ser mitges. I això. El Joanot es movia per allà a les Corts de València, però també tenien influència a altres corts d'altres llocs. Era com una espècie de holding cavalleresc, allò, no? Per això va poder anar d'Erasmus a Anglaterra i a Portugal, que a priori tampoc serien els dos països més atractius per anar a Erasmus. Però parlem del Màrius estudiant. Quin és el teu pitjor moment que recordes dins d'una aula? Allò que se't va acabar clavat. Doncs l'única vegada que vaig suspendre un examen. De català? De física. El públic ha fet... física, uah. No, és que... Menys mal. No, un moment. Públic de català no em vaig poder suspendre cap. Perquè mai de la puta vida no vaig tenir ni un minut de classe en català. Tot el que jo vaig aprendre català m'ho vaig buscar jo. Diguem, a mi... Jo vaig ser l'última generació en determinat tipus d'escola, en alguna escola més progressista, i això ja anàvem fent, i òbviament el SIC del Joan Triadú se'n feia. Jo tinc la mateixa edat que la Kamala Harris, és a dir, soc jove, i vaig néixer l'any 63, ella 64, però ja m'ens entenia. Sí, ja és això. No ets el Biden. No sóc el Biden, ni el Trump, no? I aleshores, jo, diguem, on jo estudiava els Salesians d'Horta, català,
Zero. Zero de zero. Zero. Tot era espanyol. La classe immediatament del darrere va començar a rebre una hora de català a la setmana i hi havia un paio que segurament coneixeu, tot i que sembla molt més gran que jo, però té un any menys, que era el Jordi Basté. Ah, sí? Basté anava als Salesians d'Horta, a la classe del darrere. En fi, no s'ha cuidat. Dorm poc, es lleva d'hora. És que llevar-se d'hora... Sí. Però ell sí que, la seva generació, diguem, el que eren els del 64, allà van començar a rebre una setmanal. Però jo no podia haver suspès cap de català. Però de física em vaig suspendre perquè havia triat fer el tercer UB de lletres i vaig fer un canvi per pressió familiar, no sé què, i em vaig posar ciències al COU, no? Allò, la passió i la... I allà vas, i física, la primera avaluació de física, i vaig suspendre, i em vaig sentir com... Era una experiència nova. Suspendre. Vaig recuperar. Jo, com a experiència, et diria que t'acostumes després. És una cosa que... Sí, et deixes portar, també. L'experiència aquesta era quan aprovaves, no? De dir, hòstia... Està bé. Joanot. Atenció amb el Joanot, perquè era un peça. Es dedicava a escriure lletres de batalla, que era com convidar algú a lluitar, i el paio no s'hi presentava. El que se'n diu tirar la lletra i amagar la mà, no? Es veu que era... És una broma entre gent... Bueno, lletra ferida. Sí, lletra ferits. Ell mai va ser lletra ferit perquè no hi anava i no el podíem ferir. No el podíem ferir, ja. Sí. Bueno, perdoneu, públic. Es veu que era una mica conflictiu. Bueno, dir-te Martorell ja és una mica que et condiciona. De peatge, sí. Ara, Màrius, volem conèixer el Bat Màrius. Sé que segurament no, que no t'hauràs fotut d'hòsties amb ningú, però quan diries que ha sortit el Bat Màrius més radical? Algun moment de... Que potser... No m'he fotut d'hòsties amb ningú, seria una afirmació agosarada de dir, perquè en el barri nostre, diguem, ens buscaven i podria ensenyar-te un parell de cicatrius. Sí? Contra qui era? No, contra les bandes que hi havia, que estan molt romantitzades per perros callejeros i hòsties, però sí? Les víctimes no ens feia cap gràcia. Hi havia sí. Violència? T'intentaven prendre o la xupa o el piluco. I quan en castellà, que no, en castellà, no? Sí, esclar, si no, li ha donat, no? Home, un lladre en català, tingui, home, la jupa, vol la jupa, el rellotge... No, fills de puta. No, diguem que havíem tingut una mica de violència, però per respondre a la teva pregunta, que és el que s'ha de fer amb els bons entrevistadors com tu, el moment de bat que jo recordo, que vaig... L'única vegada allò que recordo d'haver-me passat molt... És quan van expulsar d'una universitat a Sevilla. Jo vaig començar a estudiar medicina. A Sevilla? A Sevilla. Per raons que ara seria llarg d'explicar, però era la manera de fugir. Jo vaig començar un any de medicina abans de passar a filologia. I a Sevilla, amb una nota altíssima, no em van admetre. I ja portava 15 dies allà, I no sortia a les llistes i em anaven enviant i al final vaig anar al despatx del rector de la Universitat de Sevilla i em van dir que era un forastero, en fi, va haver-hi, diguem, una mica, i jo em recordo dalt de la taula de la secretària del rector de la Universitat de Sevilla fotent puntades a una màquina d'escriure. Sí, sí, i la vaig tirar. I van enviar seguretat, em van agafar i em van retenir, que no detenir. I em van fotre fora i vaig tornar a Catalunya. Bat Màrius total, Però potser hauria sigut un sevillà només, M'hauria quedat allà. Hòstia, com seria Màrius Serra sent sevillano? A mi també m'agradaria saber, però... Camisa oberta, segurament, Fèria d'Abril... Fèria d'Abril, sí, per què no? A Sevilla està molt bé, la Fèria d'Abril. És una cosa que no sabrem mai, com aquests universos paral·lels del multivers. Però la vida és això, sempre són... Màrius Sierra, no? Segurament seria... Sierra, que vienen. Joanot Martorell i de Todos los Santos es retira a escriure Tirant l'any 1460 i l'acaba el 1465. I no el publica, sinó que el dona un paio a qui li devia pasta. Ja m'imagino la cara del tio que li devia pasta dient «Estàs de conya? Què putes és aquest pongo de pergamí, no? De foto de...» Bueno, el publica 20 anys després, 25 anys després, i es forra. Va molt bé. Va com... ell ja és mort, Va com un tir. Sí, sí, ell s'ha mort i... Va com... L'altre, sí. Una mica com les feres. Màrius, hi ha algun llibre que fa molt temps que tens al cap però encara mai t'has atrevit a escriure o a publicar-lo?
No. Vale. Següent pregunta. Tot i ser un pòtol més gran que l'esquerda del Pedraforca, Joanot Martorell escriu la novel·la de cavalleries més gran de la història i la primera novel·la moderna d'Europa. Una de les úniques obres que salve Don Quixot de la crema de llibres. Que això no és gargall de nimfa, eh? Això és poca broma en fer això. Màrius, aquesta pregunta és molt important. A part de la novel·la Les Feres, quins són els llibres que salvaries d'una crema de la teva biblioteca? Només en pots triar tres. D'una crema, eh? D'una crema. D'una crema, està bé. Les Feres i tres més. Les Feres i tres més, està bé. Portaria, no sé, La vida d'instruccions d'ús, de Georges Perec, La vida manual d'ús, diguem, que és com La rua del Percebe, però feta novel·la. Sabeu La rua del Percebe? Sí. Que tenia, era un edifici, un tall amb tot el que passava. Doncs ell és això, durant tot el segle XX, el Perec. Una cosa, no sé, molt carnavalesca, com Gargantua i Pantagruel, posem per cas. Molt bona. Menjar, beure i... Ah, i una cosa, allò que no s'acabi mai. I no sé, i te la diria ara per dir-te ara, perquè això de les tres sempre és delicat. I llavors, no sé, una d'anglesa, doncs el Finnegan's Wake del Joyce, per intentar entendre'l durant l'eternitat que m'enviaries en un lloc amb només tres llibres i Les Feres. Acabem amb Joanot. Joanot va morir d'una migdiada que se li va entrevessar i allò que vas dir en 5 minuts més, 5 minuts més, doncs al final no es va aixecar perquè tenia la cama morta, en acabar la panxa, després el cap i finalment el cor. Una mort per fascicles, una mort del planeta d'Agostini, saps? Bé, això m'ho he inventat, però em faria molta gràcia que es morís així. Estaria bé. Màrius, com t'agradaria morir-te i quin seria el teu epitafi? M'agradaria morir-me fent la migdiada. Migdiada, eh? No, sí, no... mai a la nit, això mai. Perquè la migdiada no s'assumia. I no m'agradaria morir-me somiant. Això d'una banda. És molt poètic, però alhora... No, està molt pensat, perquè un molt bon amic va morir fent la migdiada, massa d'hora, però és la millor mort, sempre ho he pensat. Dic massa d'hora perquè tenia 58 anys ell, i per tant jo ja seria el ganyet, però... Així. I epitafi. Home, em permetreu que imiti un epitafi falsament atribuït a una persona que pensareu tots ara, però és mentida. Però jo posaria, disculpeu que no m'aixequi. I fins aquí la vida de Joanot Martorell. Això del disculpi que no m'aixequi se li atribueix a Groucho Marx, eh? Però no hi és a la seva tomba, tampoc. I se sap de qui ho va fer i això? O... Això s'ho inventen. La gent té molta imaginació. Algun guionista, segurament. Sí. Doncs ara aturem l'harmonia literària del podcast i el ritme pausat de tot el programa per fer-te un test anomenat Això no és literatura, amb preguntes que hauràs de respondre sense pensar gaire, un test pim-pam que hauràs de respondre pim-pam. Una mica més animat, Edu, va. Primera pregunta, què en penses del Pep Sala? Era el lleig de Sau. El conec i... Ell ho reconeix? Que era el lleig o ell es pensava que era guà? Vaja, no sé què es pensava ell, però tothom ho veia que no. Jo el trobava a casa del Tisner, el Pep Sala. Ah, sí? Sí, jo anava a jugar a Scrabble amb el Tisner i el vaig conèixer allà. Ja vaig veure que era lleig, llavors, eh? Però després, com van triomfar tant... Portava perilla, ja? És que a mi és una boca amb... No, però... Vull dir, no era gaire diferent. De tota manera, la gran discussió que vam tindre va ser per la reflexada dels collons. Ah. Reflexada, per què no reflectida? I em van dir, hòstia, és que sona molt pagès. Jo dic, però si ets d'Osona! Això sona molt pagès. Ara, això, sí. La Sal. Sí. Sí. No, això ho recordo. Perdona. Tirant-lo blanc guanya una batalla amb formatges. Tirant formatges. Amb quin element t'agradaria guanyar una batalla? Amb quin element? Amb quina cosa agafaries? Això és bastant raro, guanyar una batalla amb formatges. Sí. Què agafaries per guanyar una batalla? No sé, m'aniria con centaina i tomàquets. La tomatina. Directament a tomàtic. Tomàquets, tot vermell. Ofegat de... Ah, sí. I a més la sang es confondria amb el tomàquet. Clar, llavors podria, saps? Clar, anar. No, que és tomàquet. I a més és tomàquet de fregar, que és el més vermell, sí, eh? El que, no? Allò el que de suc, no? Que fa sí, el que fa molt de suc, això. Tomàquet. Els altres et pot matar al cop. Que ets de Barcelona, tomàtic de fruiteria de Barcelona. Sí, home, clar, un de Barbastre, tomàquet de Barbastre, et pot fotre mal, eh? I els de Montserrat?
de Montserrat... Estan buits per dins. Sí, això sí. Anava a dir. És una metàfora, això? No. No. Perquè, clar, ara estava pensant... Està buit per dins. Bueno, no, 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 però està bé. Un somni recurrent. El somni de córrer sense cansar-me. Com a bé, eh? O sigui... No, no m'angoixa que em perseguissin, eh? Sinó córrer, córrer. Sempre corrent, no? No, no he sortit mai a fer footing. Vull dir, no ho he fet mai, això. Vull dir, bueno, no. Si ja corres els somnis, tampoc cal abusar, no? Sí, sí. No, suposo que, diguem, el tinc des de fa molts anys que vaig veure córrer amb un fill... amb una animació, amb un fill que tenia paràlisi cerebral, li van fer una animació, ja tenia aquest somni, li vaig demanar a un fotògraf que me'l fes amb la... Exactament, exactament. Hòstia, que fi, eh? Que has estat ràpid aquí, eh? Ja la tocava abans, eh? Ja la tocava abans, sí, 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 sí. Abans que parléssim de córrer, sí, sí, ja estava... Sí. És la música de la secció. Sí, ah, mira. No. La música de fondo, eh? Si fa 10 minuts que he desconnectat, o sigui... Sí, no? Sí. Clar, hem dit córrer i ell anar corrent. Sí, corre, jo corre, esport. Corre, tu corres, va. Vinga. Quin és el teu pantà de Catalunya preferit? El de Riudecanyes. Buit, molt buit ara. 0,7. O sigui, és una cosa molt, molt seca. A mi Riudecanyes m'agrada molt, el lloc prim, per dos motius. Quim Mallafré, gran traductor era de Riudecanyes, que mor fa poc, però sobretot perquè és un poble que tots els carrers tenen nom de dia de la setmana. Ah, i sí? Tu pots viure al carrer dimarts, al carrer dimecres, al carrer dilluns, al carrer divendres, i dijous no! Llavors vaig preguntar com és que no hi ha dijous. I es veu que era una cosa de barri. No ho vaig entendre. Sí, però tenen un pantà sec, molt sec. I... Bueno, riu, és un riu i sí, està ple de canyes. El... No? Sí, ara mateix. Riu i, sí. I Siurana. Ah, Siurana també està molt buit. Molt sec, també. Siu, siu. Potser quan s'emet això ha caigut aquí 200 litres i ja... Damunt de Riudecanyes. Tant de bo, no, pobra gent. Atenció, dilema. És complicat. Va. Escriure mots encreuats en castellà a la Razón el que en resta de vida o fer enigmàrius cada 3 dies, cada setmana a l'Hormiguero amb Pablo Motos. Fer-me monjo de Montserrat. Hòstia puta, és que això no és un dilema, tio, és una condemna. No t'has volgut mullar, no passa res. He de dir que a mi jo he treballat en castellà i el castellà m'agrada molt. Igual com m'agrada l'anglès, m'agrada l'italià i el català, que és amb les quatre llengües que he treballat, diguem, no? I és una puta pena, diguem, que els defensors del castellà en mitjans i tot això siguin defensors del monolingüisme. És una puta pena, perquè diguem, és un problema gairebé d'intel·ligència, no? D'un problema d'indignitat intel·lectual. Fer veure que si surt la Rafaela Carrà per la tele parlant en un italià fals l'entenien i l'aplaudien, i si surt un tio parlant en català, no entiendo. No? Llavors això ens ha separat molt i a mi em van fotre fora de Ràdio Nacional, de Ràdio 1, on feia Crucigramarius en castellà. Aquí et vas vendre una mica, o sigui, igual com em faig ara el Weekly Mac amb la Marcella Topor en anglès i es diuen Guesswords. Totes les llengües les tenim a mà, totes les llengües, tant de bo com més poguéssim fer-ne, no? Però anar a la Razón a fer crucigrames o a l'Hormiguero no significa treballar en una llengua, significa treballar en un marc mental que amb el qual no només no hi participo, sinó que detesto i, per tant, va, segur que em faria monjo de Montserrat abans que això. Vale, com que no t'has mullat, farem l'Hormiguero, vale? Si t'haguessis de reencarnar en un animal, vegetal o objecte, amb quin reencarnaries? Camaleó. Vols que t'expliqui un acudit que vaig escoltar l'altre dia? De Camaleón? Sí. Ah, va. Diu, tio, m'he fet un tatuatge d'un camaleó. Diu, on? Diu, no ho sé. No ho sé. Bé, aquest noi toca, eh? Aplaudiu-lo, que és un bon acudit! No és meu, eh? Aquest és bo. No és meu. Ah, no és teu, aquest. Vaja. Qui et faria molta gràcia que fes de president o presidenta de la Generalitat? No sé. Mariano sí. Rajoy? No, estava per dir Sigourney Weaver o algun d'aquests, però una d'aquestes, però no, una dona.
negra, lesbiana i de Solsona. Si la vida, si la teva vida fos una pel·lícula, com es titularia? Un joc de paraules, segur. Zelig. Zelig. Què vol dir? És una pel·lícula del Woody Allen en el qual el personatge és un camaleó. Sí. I el primer que faria si Catalunya fos independent és... Home, celebrar-ho fins a altes hores i l'endemà deixar de ser independentista d'una puta vegada, home, ja! Clar, que no tenim cap ganes de ser-ho. És que ens obliguen. I què farem? Què farem després? A viure. Bueno, un joc i anem tirant. Bueno, va, casa sí. Casa d'Hormiga. Molt bé. Quan dius tirant, és tirant, tirant lo blanc? Tirant lo blanc. És que va tot lligat, aquest ja programa. Ja ho veig, aquests guionistes. Va. Tenia moltes ganes que arribés aquest moment. Moltíssimes ganes. Per favor, m'ho estava fent a sobre, perquè ara, Màrius, em toca a mi. Porto tota la vida llevant-me al matí i havent de pensar els teus enigmàrius. Per tant, ara et posaré a prova amb els meus urigmàrius. D'acord? Sona a urinàrius, t'he de dir. Ara els faig jo, vale? Ah, vale, vale. Pots ficar aquella música que hem composat expressament per l'Urigmàrius? Jo et vaig llançant Urigmàrius i tu el respons. El caçador caçant, ja ho veureu. Primer Urigmàrius. El millor ocell per anar de ventre. De quantes lletres? 4 lletres. El millor ocell és un ocell salvàtic. Per anar de ventre. Clar, si tingués 7 seria cacatua, però... Oh. Però és que és millor que... Només 4... És millor que el que he pensat jo. Però... Que merda, tio. Però de 4... I clar, i merla... No, és... Pensa en un aliment que va molt bé per anar de ventre. Kiwi. Kiwi, molt bé. Bueno, està bé, està bé. Bé, és bo, és bo, és bo. Aquest és molt fàcil, nivell... No, com va els nivells? Bé, a nivell avançat, dèiem, però a nivell dilluns. Vale. Dilluns intentem fer-ho una mica més, amorosit. Sí. Nivell... anava a dir retrasat, però no. Nivell 0. L'hortalissa que més es queixa. L'hortalissa que més es queixa. De quantes lletres? Ai, però si ho tinc... 5 lletres. De 5 lletres. Va, no pot ser la seva, que es queixa. I una hortalissa. L'hortalissa que més es queixa. Veus, ara no. Ets... Sí. Et queixa, plora, a la seva, no? Ja m'he quedat aquí. Allò que et diuen, ets una... Ah, però una bleda? Però una bleda sempre és una bleda sollada. Més que queixar-se és... No, fallo meu, fallo meu. No, fallo meu, no, no. S'ha acabat, s'ha acabat, s'ha acabat. No, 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 estic veient que sóc jo que no en sé fer. Una bleda seria l'hortalissa... amb menys caràcter. És una mica bleda, aquesta noia, no? Bueno, però ara mano jo i són els meus urinàrius. Urinàrius, som-hi. Urinàrius. Atenció a aquest. Nom de persona que només surt quan plou. De quantes lletres? 5 lletres. O sigui, nom de persona, clar. Cargol no pot ser... Espera. Nom d'home. Nom d'home. D'home que surt quan plou. Que surt quan plou. Paraigües... Nivell 2 de dificultat en l'Urigmàrius. Això donarà 5 punts a la lliga d'Urigmàrius. Doncs estic distraient. És un fenomen que surt quan plou. Una pista. El què? Martí? Molt bé. No, no. 1 a 0. 3, 3 a 0. 3 a 0. Bueno, bueno, bueno. Els altres dos te'ls impugno, que és una cosa que em fan els lectors. Els t'impugnen. Bé, em posen una resposta alternativa i vale. Diuen, no, perquè aquesta és més bona, perquè... Saps? Compro la impugnació, 1 a 0 guanyo. Sí. Teu. Atenció aquest, un felí que repare cotxes. Gat. Bé, 1 a 1. No ha dit les lletres, ja l'he vist que sí. Atenció aquest, perquè és molt rebuscat. Ai. No és dona quan fa calor. No és dona quan fa calor. Ah, lletres. Lletres, lletres.
passa? Cinc lletres. No, no és, no es dona o no, no és dona? No és dona, no és una dona, no és una quan, dona fa, quan calor. Fa calor. Cinc lletres. Cinc lletres. És molt bo aquest. Aquest és molt bo. Sí. No és una dona quan fa calor. Vols que te'l digui? Un moment, hi ha algú que el sàpiga, aixequi la mà, que no ho digui. Algú sap? Va, més... hi ha un que aixeca la mà i no, eh? Una cosa. Va, que et donarem un punt. Digues, digues, David. No és dona quan fa calor. Quan fa calor... És molt bo, és molt bo. Quan fa calor és l'estiu. Estiu, no? Estiu. Estiu! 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 Ah! Bé. Dos últims. Va. Apunyalat quan escrivia. De quantes lletres? Plomat. 11. 11? Apunyalat quan escrivia. Aquest també és bastant bo. Assassinat, apunyalat, acoltellat... És una paraula que hem dit durant el podcast. Ho sabeu? Lletra ferit. Lletra ferit. Lletra ferit. Apunyalat quan escrivia. Maco. Lletra ferit. I per últim. Lletra ferit. Sí, sí. T'estic fotent aquí amb un... Soc conscient de no, que... Bé, home, hem vingut a jugar. Va. Risc. Atenció a aquest, perquè és boníssim. Ui, ja amb aquestes expectatives no anem bé. No anem bé. Es baralla amb l'aigua i ja callo. De quantes lletres? Tres. Es baralla amb l'aigua i ja callo. I ja callo. Prou, no pot ser cap baralla amb l'aigua. Xof, pam. Sí, vas bé, vas bé. Pam. Xoc, pam. Xof, pam, pim, ja callo. Prou, no. Pas, no. És molt bo. Es baralla, xof. No, xof. És que potser no està ben plantejat ara aquí. Es baralla amb l'aigua. Es baralla amb l'aigua i ja callo. Quan tu et baralles amb l'aigua... Mulles. Sí. Veure. Molt bé, a veure, que t'aplaudirem. I em salvaràs. Provo. Provo. No. Ben provat. Es baralla amb l'aigua i... I ja callo. I ja callo. És meta... Té una mica de meta. Adéu. No. Siau. Una mica de metadona. Vols que te'l digui? Sí. Es baralla amb l'aigua i ja callo. Dic. Bona. Està bé. Molt bona. I lliga molt amb l'estaca que hem començat, perquè dic en anglès vol dir el mateix que la tomba, allò que introduïen els campanats o Hilly, Dick. Doncs recuperem la cançó perquè anem al comiat. I fins aquí llegir. Moltíssimes gràcies al Màrius. Un aplaudiment ben, ben fort per ell. Estic molt content perquè t'he guanyat a l'Úric Màrius i anem a sopar al castell. I moltíssimes gràcies també a la gasolinera Satelsis, a Cardener Telecom, a la Pirata i sobretot a la Maria Moreno, al Joan Soler, a l'Eric Escudero, al Ramon Franc i a l'Arnau Abella. Un aplaudiment per ell. I ell és... Nosaltres marxem, però abans toque els regals de llegir. Aguanta'm això, Edu. Merda, he perdut el guió. Bueno, aquí està, una samarreta. Meravellós. I un pallarès... Talla XL, m'han vist. I un pallarès, gentilesa, Ganivets Pallarès, que tant et tallen un embotit com t'apunyalen per l'esquena. Sí. Un aplaudiment per Ganivets Pallarès. Això, el trapero... Sí, això ara està... Sí,
Si això ara, entre la consellera Parlon i el trapero, jo vaig amb això. Oi, sí, no, però em sembla... Com això sent, això potser algú del públic ho sabrà. Ah, ho sabrà. Ha de ser de més de... Em sembla que són 4 dits, és així? 9 centímetres. 11 centímetres. Tot és llegenda urbana. Clar. A mi em pensava que el que era llegenda urbana era el dels 11 centímetres. Ens agradaria acomiadar-nos, bé, després ho busqueu a Google, el dels ganivets, nosaltres tampoc fem servei públic. Ens agradaria acomiadar-nos amb un joc de paraules molt enginyós que després de fer tot el guió, els guionistes... Bueno, ja ho parlem després, el dels ganivets, si voleu. L'únic joc de paraules que hem pogut fer és el següent. La paraula sostre jugant a cucut i amagar. Un joc de paraules, la paraula sostre jugant a cucut i amagar. Això és un, el joc de paraules. Ja està, ja està, tot. Fins aquí llegir i marxem cantant. Un aplaudiment pel Màrius. La bicisella no diu res, mal vent que se'l va emportar. I ell qui sap cap a quin indret. Podeu cantar, si voleu, si us la sabeu. I quan passen els nous bailets, estiro el coll per cantar. Què diu, què diu? El darrer cant d'en Siset, el darrer que em va ensenyar. Ara tots cap avall, cap avall. Vale, ara, ara volíem fer una cosa que és molt innovadora, que és que tothom vagi a baix, però assentats, o sigui, cap a baix. I ara farem un subidón. És una cosa que encara no s'ha fet mai i ho intentarem fer. Tires fort per aquí i jo les tiro fort per allà. Segur que